Bon dia, salutacions des de Ràdio Hostafrancs, quan passen 11 minuts del matí d'aquest dissabte 28 de setembre. Us parlem en directe des de l'estudi 1 de la ràdio comunitària del barri d'Hostafrancs, en aquesta nova instal·lació del nostre mitjà que estrenem ara mateix formalment al carrer Torre d'en Damians número 6 a l'edifici de la Fundació Cultural Hostafrancs. Aquesta és, des d'ara, la nostra casa, el lloc des del qual produïm i emetem els continguts amb prioritat per les coses del nostre barri. Hem volgut tenir-ho tot a punt per aquest dissabte, un dia important a Hostafrancs, perquè sempre és important arrencar una festa major feta amb l'esforç i amb la il·lusió d'una trentena d'entitats que des d'ahir divendres i fins al proper dia 6 d'octubre, diumenge, despleguem tot l'esforç del que som capaços per portar cultura, diversió, solidaritat i tradició a aquesta petita gran comunitat que formem les 16.000 persones que vivim a Hostafrancs. Avui és un dia important perquè aquest dissabte és el dia que arrenca de forma oficial i definitiva la festa major d'Hostafrancs, la que fa número 165. 165 anys ja en els quals aquest tros de ciutat tan important en la història de l'expansió de Barcelona reuneix els seus veïns i entitats per celebrar i celebrar-se com a barri. Ahir divendres ja va ser un dia important amb els primers actes. A la tarda l'Escola Francesc Macià, un dels centres educatius històrics del nostre barri, va celebrar que aquest setembre ha estrenat seu, ha deixat el vell edifici de plaça Espanya Gran Via per ubicar-se al carrer Àliga, amb Leiva, en l'edifici també històric que havia acollit l'antiga escola de Sant Vicenç de Paül i en els darrers anys l'Institut Escola Arts. I és un dia important, com deien, també perquè ens acompanya en aquesta primera emissió en directe des de l'estudi 1 de Ràdio Hostafrancs la regidora del districte de Sants-Montjuïc, la senyora Raquel Gil. Benvinguda, regidora. Bon dia. Quin honor ser la primera convidada amb aquesta seu nova. Gràcies, i l'honor és per nosaltres rebre la regidora en la primera entrevista des de fa molts mesos, perquè de tant en tant en fem alguna. És la regidora del districte de Sants-Montjuïc, és regidora de Promoció Econòmica i de Treball, és regidora de Comerç, Restauració i Mercats, regidora de Feminismes, Igualtat i Memòria Històrica. Després parlarem de per què es produeix aquesta acumulació, diguéssim, de regidories. Festa Major d'Hostafrancs després d'una Mercè que ha anat bé pel que fa a l'absència d'incidents. Tenim encara algun record de festes de la Mercè durant la pandèmia i postpandèmia aquí al barri d'Hostafrancs, doncs no massa positiu per actes d'incivisme que afortunadament ara no s'han produït. Un dels punts problemàtics havia estat, o focus de conflicte, havia estat els escenaris d'Avinguda Maria Cristina, dels concerts de la Mercè. Això ja no es fa i sabem que no es farà. Va ser un acord recent per aminorar una mica la càrrega d'aquesta zona de la ciutat i per tant suposo que n'hem de fer una valoració positiva, no? La valoració de la Mercè no pot ser més positiva. Sempre que comences festes, no, també ens passa avui, un té els nervis de que tot surti bé, perquè hi ha molta gent que porta mesos treballant perquè tot funcioni, no? Preparant els concerts, tancant les programacions, fent els diferents espectacles, contractant. La pluja fins i tot ens va respectar, que al final semblava que era l'únic que podia acabar obligant a cancel·lar alguna de les coses, però no va fer falta, afortunadament, i per tant jo crec que tots vam poder gaudir, cadascú va tenir per triar, no, el tipus d'oferta que li venia més de gust, més familiar, més de concert, més de dia, més de nit. Hi havia activitats per tothom, molta cultura popular també, i jo crec que tots ens quedem amb una sensació de festa ben gaudida i ben feta i d'un exercici de civisme i de respecte per part de tots, que com sempre passa a la ciutat o com habitualment passa, la majoria dels veïns sempre valorem i intentem també exercir. I després de la festa de la Mercè doncs ve la nostra festa, que és molt més petita, molt més familiar d'entitats, però que també congrega moltes persones. Feia balanç de la festa major de la Mercè. Fem balanç una mica d'aquest any i escaig, un any i una mica més, diguéssim, des que existeix l'actual govern municipal. Balanç al districte, regidora. Així resumit, ja sé que li demano un resum de... Resumit, perquè a més tenim un plenari d'aquí poc amb el que hem de fer, ja farem una mica més de balanç rigorós, no? Però jo crec que nosaltres fem un balanç positiu, vam començar a nivell de ciutat, aterrant coses que són de nivell de ciutat i que estem aterrant al districte, com pot ser el Pla Endreça, i això al final vol dir tenir un espai públic amb millor qualitat i més endreçat, més net,
pels veïns i veïnes. Estem treballant amb l'ordenança de civisme, que ja està en aquests moments molt avançada, s'ha fet un procés de participació important, i hem pogut aprovar uns pressupostos, que són uns pressupostos els més amplis de la història de la ciutat i els que tornen a posar els barris al centre i han multiplicat la inversió, sobretot els pressupostos d'inversió amb el barri. Aquí és on s'ha de veure també a nivell de districte, no? Ara estem en la fase de preparar projectes, que és aquella frase que tothom està neguitós perquè vas anunciant coses però encara no es veus les màquines treballant, no? Però hi ha un procés administratiu darrere i durant aquest any el que hem fet és això, aprovar pressupostos, fer processos que fan falta, començar a fer memòries per ara en breu ja començar a poder incidir en alguna de carrers. Aquest estiu hem tingut la pavimentació de la carretera de Sants, que és una via principal i per això s'intenta fer sempre a l'estiu. Estan començant també a fer actuacions amb alguns dels carrers del districte. El Cano a Poble Sec comença també en breu, i després tenim altres projectes importants com la plaça de l'Olivereta, com el Parc de Can Batlló, que estem a punt de poder inaugurar-lo, malgrat la sequera que semblava que no ens deixaria poder plantar. O sigui, la nostra percepció és que estem engegant molts projectes, alguns dels quals reivindicacions històriques de veïns i veïnes que per diferents raons portaven anys encallats, que no són fàcils perquè requereixen, com dic, d'una part administrativa poc lluïda, que és la que es fa durant el primer any, però que els veïns i veïnes podran veure en breu. I per la resta, jo crec que contents de poder estar representant el districte, contents del to general amb el que també es fan les coses al districte, inclús les discrepàncies, no? En general jo crec que tenim un districte amb el que es pot treballar bé, amb el que tothom suma, que és hiperactiu, i això està molt bé. Jo crec que això ens defineix també. A nosaltres ens obliga a tenir una agenda molt apretada, però és senyal de que tenim uns veïns i veïnes que s'estimen al barri, que fan propostes, que empenyen quan els projectes no surten, però que també són molt participatius i que gaudeixen de la comunitat que tenim entre tots també. I a nivell polític, i ho saben les persones que porten molts anys vinculades al districte, és un districte en el qual el debat pot ser intens, però generalment és amable, entre govern i oposició, siguin els colors que siguin. En general, a la ciutat de Barcelona això succeeix bastant. Tenim en general un bon to, més enllà de les discrepàncies que evidentment tenim tots els partits polítics, per això estem militant en forces diferents i cadascú té un projecte amb matisos en algun cas, amb diferències irreconciliables amb altres, però intentem que majoritàriament el to sigui correcte, i amb el nostre districte això es repeteix. Hi ha districtes amb més tensió, a vegades amb la discrepància política. Jo crec que nosaltres podem estar orgullosos i es demostra també amb com les entitats treballen plegades, amb tota la feina que es fa més enllà dels posicionaments que es puguin tenir, i això també es reflecteix a la part política. Jo crec que veïns i veïnes això també ho agraeixen. Hi ha massa soroll a vegades al voltant de la discrepància política que porta poca cosa i el que fa és que la gent a vegades desconnecti. Parlava abans de projectes que s'acaben de fer, projectes que estan en marxa, projectes que s'acaben de fer, que ve del mandat anterior, del procés de pressupostos participatius, és la millora del Parc de l'Espanya Industrial, amb un resultat en alguns aspectes concrets no del tot satisfactori, o que en tot cas ha generat peticions de correccions o de millores. Parlo, per exemple, de les zones infantils. Exacte. És un tema que en aquestes últimes setmanes sabem que l'ocupa. Des del minut 1 ha tingut gent a favor i gent en contra. Clar, quan tu fas un procés participatiu i la gent acaba fent propostes i es decideix entre tots un projecte, després et trobes que hi ha gent que no va poder participar, o que en el seu moment va validar que no calia fer-ho, o que no ho va saber, i que després quan veu el resultat no acaba d'estar d'acord. O a vegades pot ser que sobre el paper allò que es va posar semblava molt raonable i quan ho veus, doncs veus que, ostres, no havies tingut en compte determinades coses. Jo crec que en aquest cas el que s'ha fet és una renovació d'aquell espai, i això per ser és positiu. Haurem de veure i de valorar si cal posar, perquè al final la gran cosa, i amb raó entenc que és que hi ha qui pensa que hi ha més o menys espais pel que els nens puguin jugar, no? I això haurem de veure. I per als nens més petits, diuen, no? Pels nens més petits, a vegades també. Mira, això dels parcs infantils té aquesta cosa, no? Moltes vegades ens diuen del contrari, que fem massa cosa per nens petits i que ens oblidem dels adolescents i dels joves. L'equilibri és complicat, en tot cas haurem de veure, i si s'ha de corregir alguna cosa, doncs amb el futur haurem de veure com ho fem també per anar millorant. Aquestes coses no s'acaben mai, sempre és un procés de renovació contínua, i en aquest cas, en tot cas, sí que animar els veïns
que quan hi ha processos de participació i a les veïnes, no, pues, aportin aquesta visió, la gent que utilitza els espais, que s'animi a fer-ho, i nosaltres també apuntar-nos als deures d'explicar-ho molt més quan hi ha processos de participació perquè la gent realment s'hi sumi. Amb pressupostos participatius, l'Ajuntament ja va anunciar, el govern municipal va anunciar que en aquest mandat també n'hi haurà. Tenim una mica previsió de calendaris, de fórmules, si és que ha de canviar alguna cosa? Està una mica estructurat? Ho està treballant la gent que porta participació, l'equip del Lluís Ravell, del regidor que porta participació i Pla de Barris, i en breu vindran a presentar-nos quina és la proposta també i com s'haurà de fer. És similar a el que hi havia, no hi ha grans canvis, com sempre quan vas repetint processos, al final aprens d'allò que funciona, del que no, i vas fent petites millores. I pressupostàriament, perquè clar, la pandèmia va fer que sobre la previsió inicial que hi havia en el mandat anterior es va haver de rebaixar per atendre altres necessitats, lògicament, de la pandèmia. El pressupost també previsiblement pugui pujar respecte a l'anterior procés? Ens mourem respecte al nostre districte amb uns 3 milions d'euros de pressupostos participatius, que és una quantitat, home, depèn quin sigui el pressupost, és veritat, si hem de fer una reforma d'un edifici històric, doncs no serà possible, però que ens ha de permetre poder fer processos interessants i nosaltres, de fet, estem també convidant a projectes que van quedar l'altra vegada, no? Que no van tenir fons i que eren projectes interessants, a que tornin a presentar-se perquè també la gent els conegui i els aposti, no? Com pot ser, per exemple, la reforma de la plaça de Joan Corrades, que no va sortir amb pressupostos participatius anteriors perquè no va tenir suport, però que ara té encara més sentit, no? Amb el creixement de l'Escola Mars i amb tots els nens que la poden utilitzar, i a més que és un espai que la resta de veïns i veïnes poden gaudir més enllà dels nens i nenes de l'escola. Però bueno, això ells decidiran, els promotors, si ho presenten o no, però com aquest exemple segur que hi ha moltes propostes i en breu farem una campanya quan tinguem el calendari exacte per no crear expectatives, ho anunciarem, ho explicarem, intentarem amb tots els canals, us ho explicarem a vosaltres perquè pugueu explicar també i ajudar-nos a fer difusió, i un cop estiguin presentats els projectes igual. Hem de recordar que els pressupostos participatius es refereixen a inversions. Ho dic perquè sí. a les peticions del procés anterior hi havia algunes formulacions per part d'entitats veïnals i tal que no eren ben bé inversions. Una, per exemple, i torno al Parc de l'Espanya Industrial, és una reivindicació que manté l'Associació de Veïns i altres entitats, és vigilància al parc, vigilància als parcs. Però això no entraria. No entraria. Això no entraria perquè tens raó, i això no ho he dit contestant abans a la teva pregunta. Han de ser coses que s'acabin en si mateixes, és a dir, si nosaltres fem el que dius, un contracte de vigilància, va més enllà d'aquest any i per tant després no tindria pressupost garantit perquè aquest és un pressupost finit. Per tant, amb aquells diners el que fas és invertir en totxo, per entendre'ns, no? En millorar un equipament, en millorar un espai públic, amb un projecte, un dels que va guanyar, per exemple, perquè la gent ho vegi, l'anterior va ser el camp de críquet de Montjuïc, la construcció d'aquest camp de críquet, que ara ha passat a ser una de les instal·lacions, com passava abans, que gestiona l'IBE, per tant això ja estava previst, però aquesta reconversió que no estava als pressupostos es va fer gràcies, no, a portar un projecte que demostrava que hi havia aquesta necessitat. És a dir, acaba derivant en despesa corrent per mantenir l'activitat d'aquella... En alguns casos sí, però com aquest ja era un espai esportiu i ja era un espai que s'estava gestionant, el que fas és canvi d'ús. Això és el que estàs pagant al pressupost participatiu. Aquestes coses a vegades generen dificultats, per això és important explicar-ho bé, i la gent de participació està preparant una campanya precisament que faci èmfasis en aquests temes, què es pot presentar, què no es pot presentar, quins són els processos i com es fa, i amb com podem ajudar també des del districte a les entitats o grups que vulguin presentar algun projecte. Ara, a banda del procés de pressupostos participatius, regidora, vigilància al parc de l'Espanya Industrial, potser també en les altres parts de la ciutat o en alguns altres, caldria, perquè al final la societat, diguéssim, és complexa, els usos són molt diversos i no tothom a vegades doncs, fa l'ús que correspon en cada espai, no? Tenim aquesta sensació que l'Ajuntament està una mica aminorat pel que fa a vigilants. A Guàrdia Urbana és una cosa que s'està, diguéssim, corregint. Aminorats no estan perquè no n'hi ha hagut mai. Si la gent, mai els parcs de Barcelona han tingut vigilància nocturna, i aquesta figura del sereno, no, antic... Nocturna no, però diurna sí, no? El parc d'Espanya Industrial. Hi ha hagut en moments puntuals, es posen agents cívics, es pot posar en situacions concretes, reforçar la vigilància que hi ha, però no és l'habitual.
i això no aguantaria el pressupost municipal ni de Barcelona ni de cap lloc. O sigui, si cada vegada estem generant més espais comunitaris i més espais d'activitat i més espais verds, hem de pensar que això no pot anar sempre acompanyat de que hi hagi un reforç en vigilància privada, a més d'un espai que és públic. Nosaltres el que estem reforçant és la seguretat reforçant la Guàrdia Urbana, que és el nostre garant de seguretat, i reforçant la coordinació amb Mossos d'Esquadra, i justament en els últims dies l'alcalde s'ha reunit amb la consellera d'Interior, amb la senyora Núria Parlon, per començar a treballar en com millorar aquesta coordinació entre Guàrdia Urbana i Mossos, que no és que no existís, evidentment, però com anem més enllà i com no dupliquem i com ajudem a reforçar aquesta feina. En els últims 5 anys, la plantilla de la Guàrdia Urbana ha incorporat més de 1.000 contractacions. Jo diria que al final entre una i altra estem a les 1.070, s'ha jubilat determinada gent, però han entrat 1.070 persones, estem en números totals d'agents de Guàrdia Urbana com la ciutat no havia tingut mai. Per tant, sempre hi ha marge de millora. Després és evident que hi ha una part de percepció i que hi ha una part de manca de civisme que ajuda, no?, que aquesta percepció entre veïns i veïnes existeixi de que es fan mal usos del parc. I això d'anar treballat amb aquesta ordenança de civisme que estem fent, amb un millor comportament d'aquelles persones que, insisteixo, són una minoria, però que acaben molestant molt i per tant generen aquesta sensació, i reforçant la seguretat que tenim. En qüestions puntuals, quan hi ha alguna activitat, quan hi ha un concert, es poden plantejar altres solucions, però en qüestions puntuals, no com una cosa definitiva de tenir una persona vigilant al parc totes les nits, i això ho hem de dir i els veïns han de saber-ho. Això sí, tenim el reforç de la Guàrdia Urbana i hem d'intentar que estigui més a sobre també. Regidora, aquesta nova ordenança que es prepara de civisme, en la seva opinió, ha de ser una mica més punitiva per al comportament incívic? Ha de fer 2 coses, recollir accions que abans no estaven, quan teníem l'anterior, no hi havia patinets que anessin pels carrers, no hi havia altaveus Bluetooth que es portaven per tot arreu, no hi havia determinades coses, no? I ajudar a donar més eines i millors eines per fer el seguiment, per fer la part explicativa, però quan no es compleixen la normativa també perquè les sancions siguin més efectives. I això vol dir des de millorar els sistemes de cobrament. Hi ha altres llocs, i ho hem vist tots quan viatgem, no?, amb el que la sanció i el pagament són immediats gairebé, no?, amb com es pot fer també aquesta sanció, no només amb qüestions monetàries, sinó potser amb altres elements d'ajuda a la comunitat. Hem de ser capaços de donar-li una volta per que reculli millor què és el que està passant a la ciutat i perquè ens doni millors eines a fer seguiment i de quan realment hi ha un incompliment que es pugui actuar i que hi hagi les sancions que corresponguin. Estem en una de les, jo diria, zones zeros de la ciutat en aquest moment pel que fa a obres d'infraestructures importants, que a més doncs, en el nostre territori se solapen, s'entrellacen les obres de ferrocarrils de la Generalitat per la connexió entre la línia del Vallès i la línia de Llobregat a Noia, que té afectada no només aquesta part de la ciutat, sinó tota l'esquerra de l'Eixample ho està patint i ho patirà durant encara algun temps, alguns anys. Tenim algunes altres coses en perspectiva que no han començat encara però que també tindran, entenc, una afectació important. Per exemple, la remodelació del recinte firal de Montjuïc. S'ha d'obrir un carrer que connecti Font de la Guatlla i el Poble Sec, en fi, vull dir... Tenim la fira, tenim l'estació de Sants. Tenim els entorns de l'estació de Sants. Ara s'estan fent els entorns, però si tot va bé, el 25 començaran les obres de remodelació de la pròpia estació, que també serà d'envergadura. Tenim, com deies això, tenim alguna afectació més. La que esperem que passi en breu i que són les obres també dels ascensors de plaça de Sants. Del metro de plaça de Sants. Això és una obra d'una importància també, com tothom es pot imaginar, són 2 línies de metro, per tant s'han de fer accessibles les 2 línies, i hi ha un intercanviador intern que també s'ha d'arreglar. Per tant, també un cop comenci, tot i que és una demanda i tothom té clar que és una necessitat, tensionarà perquè pot tenir afectacions evidents a la mobilitat. Per tant, la recepta és carreguem-nos de paciència perquè no hi ha més remei que aguantar tota aquesta pressió. Aquesta és la primera. Nosaltres mateixos i tots els veïns i veïnes, quan tot estigui acabat, la mobilitat del barri haurà millorat moltíssim a nivells d'accessibilitat, però també a nivells de connexió del transport públic, i això és una bona notícia per tothom, però crec que entenem tots que són obres molt serioses, que requereixen maquinària pesada, que requereixen obres d'enginyeria complexes
i ens tocarà paciència i ens tocarà intentar minimitzar les externalitats entre tots. Nosaltres hi ha taules de coordinació tant amb la Generalitat pel que fa a les obres de la línia 8 com amb Adif pel que fa a les obres de l'estació, i després aquelles que siguin més d'un calat que estigui executant directament l'Ajuntament. Evidentment hi ha taules de coordinació de tots els serveis municipals, el districte, de mobilitat, d'obres, per intentar anar el més coordinats i fer el menys mal possible, però caldrà molta paciència. Passen 2 minuts de 2:15, no tenim gaire més temps perquè hem d'anar cap al Saló de Plens a escoltar el pregó de Festa Major d'Hostafrancs d'en Lluís Llanes. Un vell conegut nostre, l'equipament no existent encara, l'Espai Diputació, que sabem, ja tenim clar des del començament de mandat que no es farà en aquest mandat. La pregunta és, perquè aquest també va ser una mica el compromís verbal previ en el mandat passat de totes les formacions polítiques, podem veure com a mínim un projecte inicial abans que s'acabi aquest mandat, de manera que en el mandat que ve la cosa estigui més encarrilada? A dia d'avui, i intento sempre... T'haig de dir que no. No tenim la previsió d'acabar durant aquest mandat amb el projecte inicial perquè no està previst amb els pressupostos. Si hi ha alguna possibilitat perquè hi ha pressupostos a final de mandat, alguna inexecució, en tornaríem a parlar. Però a dia d'avui no vull enganyar ningú, no està previst que es faci amb aquest mandat i no està previst incloure el projecte. Doncs... Això no vol dir que no estiguem donant-li voltes a veure com podem millorar el tema dels equipaments al barri i com podem maximitzar, o si hi ha la possibilitat de que hi hagin alguns equipaments. Estem intentant també que hi hagin altres espais per solucionar algunes de les necessitats, no? que evidentment posa aquesta demanda de la Diputació, però aquest mandat no. L'edifici de l'Escola Francesc Macià, l'antic edifici de l'Escola Francesc Macià, que ara en aquest curs l'ocupa, diguéssim, un centre de formació professional dedicat a l'esport. Sí. Això és temporal, entenc. És temporal perquè han d'anar a sota de l'Espicornell, el que passa que l'obra es va veure paralitzada perquè la constructora va quebrar. Per tant, quan això es refaci, podia aquest edifici jugar algun paper en favor dels equipaments en aquest barri? Aquest edifici té actualment usos educatius i per tant està cedit al Consorci. El Consorci de moment el que ens diu és que en parlarem, però que continua tenint necessitats educatives, perquè és veritat que a nivell general de ciutat les necessitats, sobretot en primària, estan minvant a tot arreu, però a Sant Montjuïc no. Som un dels barris que continua generant necessitats. I no només això, hi ha educació especial, hi ha formació professional, a vegades la gent pensa només en les escoles, i tot això ho gestiona el Consorci. Per tant, en principi, té usos educatius, però haurem d'anar negociant amb ells a veure quines són les possibilitats, si no d'aquest, de recuperar alguns altres espais també d'usos educatius que ens puguin ajudar també a tenir més equipaments. Un apunt sobre habitatge, la patronal dels pisos turístics, Apartur, vol demanar indemnitzacions, ho ha anunciat fa pocs dies, milionàries a l'Ajuntament de Barcelona, que sumarien fins a 1.000 milions per donar la batalla jurídica contra el que consideren que no s'hauria de fer, i en canvi el govern municipal i el govern de la Generalitat sí que en són partidaris, que és la regulació, l'aminurament a zero dels pisos turístics, com va anunciar l'alcalde. Quina opinió li mereix aquesta, diguéssim, resposta per part de la patronal dels pisos turístics? Més que opinar, faré dues reflexions. Una llicència que té una taxa que no arriba als 300 euros, genera beneficis segons aquests senyors de més de 1.000, doncs crec que es contesten ells sols, no? Segurament, si això és així, l'espai públic no està rebent, per una banda, el que s'hauria de fer en qüestió d'impostos, i segon, estan fent negoci de l'habitatge, i nosaltres creiem que l'habitatge ha de complir una funció social, i que, per tant, l'activitat econòmica no només és digna, sinó que nosaltres la promovem activament. Tu ho deies abans, regidor de promoció econòmica, però aquesta activitat econòmica no pot posar en risc la capacitat de generar habitatge a la nostra ciutat i que veïns i veïnes puguin accedir a l'habitatge. Per tant, hem de trobar altres fórmules de donar allotjament turístic,
però intentar que no sigui a través de pisos que han d'estar dedicats a habitatge. Sensació de lentitud. Tenim, en tot cas, vostè al començament, quan feia balanç, ha comentat moltes coses i tal. Sí que és veritat que el govern municipal, això sí que és una realitat, està en minoria, per això feien la llista de les regidories que... No, jo de regidoria, aprofito que ho dius i te corrijo, de regidories només en tinc una. Sí. Els temes són diversos, però regidoria és una, Sí, exacte. I la del districte, si vols, dos, perquè jo la del districte li dono entitat igual que les altres. Les diverses carpetes que té la regidora en Raquel Gil, no sé si la situació actual dels darrers canvis polítics al Parlament de Catalunya, no sé si fins i tot la propera anunciada sortida d'Ada Colau com a regidora de l'Ajuntament pot fer variar una mica aquest mapa municipal. A més, va quedar com en suspens la possible incorporació d'Esquerra Republicana al govern municipal. Com veu en aquest moment tot això? Ja sé que hi ha coses que no depenen de la formació política que vostè representa, però... No, però jo crec que hi ha una cosa important. O sigui, aquesta ciutat té govern. Té un govern en minoria, però té un govern que governa i que davant del que altres forces pensaven o molta gent pensava que amb 10 regidors no podrien fer-ho, jo crec que ho hem fet, que tenim un equip sòlid, que tenim una estructura municipal que està funcionant i que Barcelona va com un tiro, si em permets. Els regidors anem molt cansats, però això és una altra qüestió. Tenim capacitat, com deia, i tenim molts equips que estan ajudant-nos a que la ciutat tiri endavant. I jo crec que això és la primera cosa. Si hi ha possibilitat amb altres forces, veurem, totes aquestes forces que tu mencionaves tenen processos interns amb els pròxims mesos, amb els que han de definir nous lideratges, línies polítiques i de més. Nosaltres no podem més que ser respectuosos amb això i, com ha dit l'alcalde sempre, nosaltres oberts a tenir un govern d'esquerres si som capaços d'arribar amb acords que justifiquin, no?, aquest treballar plegats. El punt de l'habitatge del qual parlàvem fa un moment pot ser un punt d'aproximació entre les forces d'esquerra, entenc. Les esquerres tenim tendència a discutir-nos entre nosaltres a vegades per matisos, quan tenim més en comú que les coses que ens separen en general, no? I evidentment tenim diferències i per això, com deia al principi, estem amb forces polítiques diferents, però jo crec que si ens hi esforcem i posem a Barcelona i la ciutadania de Barcelona al centre, hi ha possibilitats d'arribar a acords si tothom vol. Molt bé, doncs ho veurem en els propers mesos. Segurament haurem d'esperar, com vostè deia, que acabin alguns processos interns de formacions polítiques. Regidora Raquel Gil, no tenim més temps perquè tant vostè com nosaltres hem d'anar al pregó. Moltes gràcies per aquesta primera entrevista en aquest estudi de Ràdio Hostafrancs. A vosaltres, un plaer.